Bona nit, un dilluns més a l'entrevista. Avui estem amb Francesc Barbachano, és actor, locutor de ràdio, poeta i també ha fet molts recitals. El motiu d'aquesta entrevista és perquè es retira activament dels teatres i d'actor i d'alguns programes de ràdios. I avui per això l'hem volgut entrevistar. Bona nit, Francesc Barbachano. Bona nit, David. Li volia començar preguntant per què ha decidit activament en aquest any deixar els escenaris i la ràdio de forma activa. Vostè havia actuat molt, he llegit i havia fet molta ràdio, com per exemple Onda Cero. Sí, bueno, això ja va ser una etapa després de lo del teatre. Uh-huh. Sí, hem estat 10 anys fent els Ripios amb la Lluís de l'Olma, amb la Onda Rambla. Que després va passar a ser cadena Onda Cero, no? Però bueno, de fet, el motiu era principal, és em preguntes el per què la decisió sí, de deixar els escenaris i tota la part activa i interpretativa. Pues bueno, ha coincidit aquest any, coincideixen una sèrie de circumstàncies, com per exemple, mira, el 4 de març, la meva dona i jo vam celebrar les noces d'or. Felicitat. 50 anys, eh? 50 anys. 50 anys amb la mateixa. Eh? Avui en dia això, segons qui ho explica, s'espanten. I a més, molt feliç. Després, el dia 2 d'abril, el proper abril, jo faré 57 anys, al revés. Exacte. 75. I aquest any, no sé exactament si era gener, si era novembre, si era març, no ho sé, però també es compleixen els 60 anys des de la primera vegada que jo vaig pujar a un escenari, ja com a professional, no? Després aquí ja va començar la cosa professional, especialment al teatre i sobretot com a rapsoda, perquè compaginava les actuacions de teatre amb els recitals. Pensa que jo l'any 56, a la Colònia Catalana de Madrid, que acabava, feia poc que existia, jo ja hi vaig recitar en Segarra, poemes d'en Segarra, a Madrid en català. Llavors estava al carrer Marquès del Riscal, número 11, ara estan a l'edifici Espanya. Però vull dir que això ho compaginava sempre el representant compaginat. Jo llavors em deia Manuel del Campo, que aquest era el nom artístic, diguéssim, que era una mica condicionat a el que els empresaris, millor dit, els agents artístics, avui són els mànagers, volien noms pomposos, i Manuel del Campo, i coses d'aquestes, no? Una tonteria com una altra, perquè el meu nom Barbachano era molt més original, que per això després al cap dels anys vaig decidir utilitzar el meu propi per totes les activitats. Està molt bé. Vostè ha dit que era, sobretot en temes artístics, rapsoda, i o sigui que feia recitals de poesia. Ens podries explicar en quins projectes de programes de ràdio ha estat participant i en quines ràdios ha participat? I també el de poesia, quins han sigut els seus projectes durant aquesta carrera dels 60 anys de part artística professional? De recitals poètics, recitals només, passo dels 300 i molts. Moltíssims. I molts, eh? No m'he posat mai a comptar-los. El que passa que, ja et dic, jo coincidia amb les companyies. Per exemple, si estaves... Jo tenia un contracte fixe al Niu d'Art del Liceu, dissabtes i diumenges, condicionat a que si tenia un contracte amb una companyia de teatre, llavors jo podia deixar-ho i quan acabava doncs, podia tornar. Era una cosa que no tenia... Estava condicionat així, oi? Això com a rapsoda. Però és que, a més, quan estàvem de gira, tant amb Ismael Merlo com amb la companyia López de Vega, que estàvem mesos i mesos fora d'allò. Llavors, els dies que lliurava de teatre, doncs, em programaven recitals, que per això em vaig poder fer tantíssim d'això. A la ràdio eren intervencions, oi? I a la ràdio, de fet, el que vaig fer més va ser això del Ripios, que van durar 10 anys, els 10 anys del Ripios que vaig fer amb les emissores del De l'Olmo, vaig escriure a la ratlla de 35.000 versos, amb cròniques, eren unes cròniques rimades, però això era molt a part del tema teatral, no? Vaig estar en moltes companyies de teatre i amb la fortuna de ser dirigit per direccions com el Tamayo, l'Esteban Polls, i a més vaig tenir la fortuna de poder protagonitzar, sent molt jovenet, el Juli César, el Teatre Grec de Montjuïc, amb la Maria Matilde Almendros, el Joan de l'Illa,
que jo era el més nou, jo acabava de sortir del meritoriatge, perquè ell aleshores no hi havia... Començava la seva carrera Sí, artística. aleshores no... Bueno, sí, es podia anar a l'Institut del Teatre, però generalment jo soc autòctona, no? O sigui, el que t'obligaven és a fer un meritoriatge que consistia en estar 6 mesos amb una companyia veient com actuava. Si estaves 3 mesos amb una, 15 dies a l'altra, això anava sumant, feien un certificat i als 6 mesos et daven el carnet com a actor professional. Aquesta era la condicionant i a més les companyies estaven obligades a tenir un meritori, meritori o meritòria, no? I de vegades dos. I si tenies paper, et daven un paperet, si no el tenies era qüestió de tarda i nit, que es feien dues funcions, d'estar allà veient com es representava la comèdia. Aquest va ser el meu principi A la i... carrera artística teatral. Sí. Ens pots explicar en concret obres de teatre conegudes que hagis interpretat com Sí, a mira, professional? la companyia d'Ismael Merlo, ese usted puede ser un asesino, adiós mi pompón, 48 horas de felicidad, amb la Lope de Vega, La Muralla, els 6 personajes en busca d'autor, després amb una època ho vaig fer de còmic de la Legua, amb una companyia d'aquestes que s'aprenia molt, també es passava malament, però s'aprenia molt, amb la companyia de Rafael Navarro i Rafael Moreno i Tina Navarro, i bueno, moltes més companyies d'aquestes que es formaven i que duraven, pues, no sé, un mes, anaves fent torners i d'allò, però bueno, les més significatives, la Fernández Collado, el Fernando Valdés, va ser més importants, per dir d'alguna manera, pues, l'època de temporades del Merlo, va ser molt important, perquè era un actor molt, molt consumat i a més molt, molt conegut i tenia una fama acreditada. I sobretot el Teatre Grec de Montjuïc, quan me va tenir l'oportunitat de fer, que va ser per decisió del senyor Segarra. El Josep Maria de Segarra va ser el que va decidir que jo tingués la fortuna de De poder fer fer el paper de Juli el Juli César. César davant de persones tan consumades i professionals que ja estarien fent, com la Maria Matilde Almendros, que feia la meva dona, precisament, no? El César, jo era molt jovenet, estava molt, molt d'allò. Home, hi ha una anècdota que el senyor, en aquella època l'alcalde de Barcelona es deia Porcioles, Josep Maria de Porcioles. I el dia de l'estrena va baixar als camarins a saludar els actors, a saludar pues, els protagonistes, més aviat, i al veure'm, jo ja m'havia tret alguns aplics, algunes coses, bé, saludant amb l'Esteban Polls, amb el director, del Campo, que ja dic, jo em deia llavors Manolo del El Campo, nom artístic. i al veure'm, i diu, l'alcalde li diuen amb el Polls, diu, carall, Esteban, diu, quin César més jove? I en Poix li contesta, diu, sí, senyor alcalde, diu, és que és de la primera volada. Aquesta és una de les tantes coses d'aquesta època que va ser, és el somni d'un actor, poder fer una cosa d'aquestes i trobar-te-la, perquè jo me la vaig trobar. Jo feia, en realitat, havia de fer un ciutadà que tenia una dotzena de paraules, de frases, i les circumstàncies van donar que pogués fer el Juli César.